el que està bé és que la versemblança del lloc cutre i això hi era, i fins i tot la versemblança de no gaire llum, però en canvi n'hi havia molta. Això en Guti va fer una feina espectacular perquè a més ho tenia molt complicat per la claraboia, pel sostre, que tot havia de tirar dels costats, i realment era un treball de filigrana com teníem la llum posada. Sí, però aquesta cosa de la violència aquesta que s'està sempre, que sembla que s'està gestant allà, no? Per mi, per un exemple clar per mi, en el moment aquell que entra el personatge del Marc, no? Que m'agafa per darrere i em tira a terra i tal, però això em va venir també des del primer dia d'assaig, crec, no? Que vaig com intuir-ho, no? Aquells crits que fa aquell home, el Downis, no eren com crits de... no? Sinó que vaig trobar aquella mena de coses, sembla que estaven matant un porc, i és aquella cosa surrealista, no? Perquè si allò ho fas com molt de veritat, no perd la veritat del moment. Perquè és que quan parlem a vegades d'aquesta violència, que el Pinter en aquest sentit és un exponent, no? Però que hi ha molts artistes o molts escriptors que hi ha una cosa que és comuna amb ell també, que és la violència que ve d'una cosa molt contemporània, que és la incomunicació, que és molt propi del món contemporani. La incomunicació, o sigui, a la mínima, en una situació aparentment lleugera en la vida, tu pots arribar, sinó les mans, a un estat d'alerta, amb res, amb el revisor aquell, saps? O sigui, hi ha algú que dius que deu formar part de la mateixa naturalesa humana, però jo que ho associo bastant a la vida que ens toca viure una miqueta. Vivim tots en un mateix lloc, aparentment tot està tranquil, però que... Aquesta mirada de microscopi, jo crec, o sigui, esclar, l'aparença d'un Pinter, de situació, de lectura, és això, és una cosa realista, però llavors, no sé si em podria... Jo no sé si... Tampoc hi entenc prou com per saber-ho, però diria que és una mica més una cosa hiperrealista, no? Hiperrealista en el sentit de que allò... La cosa aquella de si des d'aquí veus la mà perfectament, però si m'acosto, arriba un moment que aquí veig la pell i les taques i no sé ni què és una mà. Llavors, l'incidim això... T'acostes tant a la realitat que sembla que no és real, però en canvi és perquè hi estàs tan a prop. Jo amb el Pinter tinc una mica aquesta sensació, que és aquesta cosa de no una mirada tranquil·la i relaxada des de la distància habitual, sinó que és que us miro de tan a prop que llavors és quan aquests crits funcionen més aquests que no els altres. Sí.